Us presentem Mate Fàcil. Estem davant d'una nova manera d'entendre les matemàtiques a primària. Matemàtiques clares, actives i a l'abast de tothom. Construïm les bases matemàtiques del futur. Matemàtiques que acompanyen, motiven, fan créixer i les poden entendre. Mate Fàcil és el projecte curricular de matemàtiques en català per a nenes i nens de 5è de primària, pensats perquè l'aprenentatge sigui visual, progressiu i significatiu. Aquest projecte és contingut de 5è, amb lletra d'impremta. Tot el material està dissenyat perquè l'alumnat construeixi des del primer dia uns pilars matemàtics sòlids. L'objectiu és clar, que puguin entendre, resoldre i raonar amb autonomia els continguts del curs. Mate Fàcil posa el seu focus en allò essencial. Una estructura matemàtica clara, ben definida i completament alineada amb el currículum. Per això, especialment a cicle inicial, el quadern proposa activitats que combinen el joc amb la constància, allò que en diem avançar en ritme i regularitat. De manera lúdica, perquè cada alumne consolidi les bases que necessita per avançar amb seguretat. Cada quadern incorpora una seqüència equilibrada de càlcul mental, càlcul escrit, problemes raonats, enginy, geometria i petites explicacions teòriques que faciliten que l'alumnat desxifri els continguts de manera autònoma. A més, Mate Fàcil permet combinar el treball individual en paper amb el treball de suport digital per als docents. La col·lecció té una missió molt clara: que tots els alumnes arribin a cicle superior i a final de primària amb un bon nivell matemàtic, sense dificultats i amb confiança en les seves pròpies capacitats. La consolidació del càlcul escrit, la resolució de problemes i l'ordenació del pensament matemàtic es fa amb més solidesa quan l'alumne hi intervé manualment. El material físic dona un ritme natural a l'aprenentatge, que les plataformes digitals sovint acceleren massa. El material físic assegura que el projecte sigui viable, inclusiu i accessible per a tots els entorns educatius. És un moment en què molts projectes aposten per formats digitals. Mate Fàcil destaca per mantenir un equilibri pedagògic essencial. Combina els avantatges de la tecnologia amb la potència insubstituïble del material físic. Matemàtiques que prenen forma, que s'entenen, que es fan i que es recorden. L'alumnat ha d'aprendre pas a pas, avançar amb seguretat. El punt de partida d'un bon futur matemàtic. Amb Mate Fàcil acompanyem a cada nena i nen a descobrir les matemàtiques. Són matemàtiques amb sentit. Mate Fàcil, una manera d'aprendre, entendre i gaudir de les matemàtiques.